Vale. I la tens sense polir. Aquests són alguns dels elements que s'han pogut veure durant la segona edició de la Fira Embruixa't que s'ha celebrat durant aquest cap de setmana al centre de Granollers. Amants i aficionats al món esotèric s'han donat cita als carrers Sant Roc i Santa Anna per rebre tarotistes, quiromantistes i algun que d'altre bruixot. Bueno, és la Fira Embruixa't, és el segon any que l'associació la munta per aquestes dates i és una fira d'encanteris i coses relacionades amb l'esoterisme. De tot, des de persones que llegeixen les cartes, altres que llegeixen les mans, hi ha llibres, imants per la nevera, llavors també tenim l'associació, posem una carpa que fem adornar els barrets de bruixes, escombres, maquillatge, tot relacionat amb aquest, amb el tema de les bruixes. Degut a l'èxit aconseguit el darrer any, la fira ha comptat amb el mateix nombre de paradistes que en l'edició anterior. Com a novetat principal, s'ha comptat amb la participació de la companyia Mil Notes, que ha animat carrers i botigues amb els seus encanteris. Tenim un grup que hi ha de Mil Notes que tenen bruixes i bruixots i fan una mica d'ambientació, és la diferència que hi ha envers l'any passat. Han passat per totes les botigues associades del carrer i llavors fan uns encanteris desitjant-los i molta bona venda i bon rotllo. Des de l'associació ja treballen amb la mirada posada en les properes edicions d'una fira temàtica ja consolidada a la ciutat de Granollers.